vesprada estem amb Miguel Gálvez, que és un dels membres de Milatges Club i que cada dia, sí, a dia, ofereixen tot un espectacle així a la platja està tan espectacular de la ciutat de Gandia. Miguel, bona vesprada. Bona vesprada. Bé, avui dissabte, com és dissabte, tinc un repertori molt bonic de Milatges. Per exemple, avui què podem veure? Com tots els dissabtes. En primera línia podem veure ahí al Sonic, que és espectacular. Tots els xiquets que venen així, tots volen fer-se una foto, ja que no els veiem, perquè tenim línies ahí que poden fer molt de mal. I per darrere tenim la balena blava, per dalt tenim pilotos, i darrere de tot tenim un pol, i aquest pol medís 25 metres. Això pot ser la més gran de totes. És la més gran que tenim ara mateix. Com s'alça això? A soles, a soles. Des de zero? Clar, la gent diu, això, què li poseu dins? Res, l'aire que ve de llevant, que és el més bo que tenim aquí en la plaça de Gandia. I un poc fent història de Milatges Club, quanta gent sou en total, i heu de tot arreu de la província, no? Sí, som més o menys uns 50 socis i gent no de la província, de tota Espanya, perquè així ara mateix tenim un company de Burgos que ve tots els anys en agost, ens ajuda a volar i porta les seues pilotges, ve el seu fill, ve gent Manolo que ve de Madrid, ve Emilio que ve de Valladolid, ve Vicent que ve de Soria, ve gent de Ciudad Real, de Valdepeñas, venim de tota Espanya, perquè això cada vegada se va fer més gran, perquè la gent té una passió, perquè què més bonic que estar així, que te pega el vent de llevant, estigues en la gent, tots els xiquets que passen per així, poden fer-se foto en els animalets que portem ahí volant, això és una meravella. Millor que estar en el bar o millor que estar en qualsevol puesto. I aquests Milatges, des de les que van per dalt fins a les marietes que van per l'arena. Sí, bueno, hi ha molts tipus de milotxes, estan les milotxes del monohilo, ¿no? Que són les que d'aire i volen a suelo, están todos enganchados en la de Gandia, ¿no? Y luego están las de dos líneas, que son las acrobáticas, que son las que intentan hacer piruetes. Después están el remo, que son de 4 líneas, que son para todos, así, los que saben molt més. Pero bueno, y les estáticas que están ahí en terra enganchadas, que son simplemente el aire y empiezan a pegar fotos. Les marietas que tenemos. Què és important per a un aficionat a les Milatges? Tindre, no sé, para mí la sensación de libertad, de poder respirar aire puro, de poder estar en la gent que passa per així, poder... No sé, jo tots els anys veig sempre dir, ja Miguel, i jo dic, bon dia, i sé qui és. I clar, porto tants anys així que la gent ve i no te pots recordar dels noms, no? Home, jo la sensació que tenim així de este vent que m'ho està pegant ara, el poder interactuar en la gent. I esto també és en estiu? No, bueno, sí, la putada és que en hivern, en estiu, perquè ve el vent de llevant, és el millor, no? La vida és que a Gandia... Perquè el ponent és inestable, no fa que pare. Quan diguem en València, em perdó als castellans, que tinc molts amics, de ponent i el vent i la gent.